Deia vostè, Déu és més mare que pare, i en canvi les dones no poden exercir el sacerdoci. Ah, perquè l'Església és molt machista, encara. Els bisbes, els capellans, no? Tenim por de les dones. Mira, és un problema de cultura, fonamentalment. L'humanitat hem de reconèixer la màxima part de les cultures, fora d'algunes cultures indígenes que són matriarcals, la màxima part de les cultures són machistes. La força manava. I l'Església s'ha anat inculturant a un món machista. El món semític, per un cantó, després el món greco-romà i l'Occident. A mi quan em diuen l'Església no pot ordenar cap allà una dona, jo dic, bé, jo respecto la decisió actual, no hi estic d'acord. Ara que no em diguin, amb tot el respecte que vulgueu, el Papa, els seus cardenals i els teòlegs que pensen el contrari, que no em diguin que hi ha raons bíbliques, teològiques i d'autèntica tradició majúscula que impedeixi l'ordenació d'una dona. Tradició cultural sí, però tradició de fe no. Jesús va triar 12 homes. En aquella època no podia fer res més. A més, que sabem que això de 12 o 13 o 15 o 20, tot és una mica relatiu, no? Les comunitats, l'Evangeli es va escriure després, els 12 signifiquen els 12 pobles d'Israel, els 12 noves tribus del nou poble d'Israel. Ara, la llei és la llei, sí, molt bé, però l'Església, com ha evolucionat en d'altres aspectes, evolucionarà, no dubte. Vostè, que intenta sempre ser conseqüent, ja que hem parlat fa res, uns momentets, de la teologia de l'alliberament, l'any 1985 en vol ser més de conseqüent. I se'n va del Mato Grosso. Se'n va a Nicaragua, on hi ha una revolta que es vol consolidar i que té com a ministre d'Afers Estrangers, en Miguel Descoto, en vaga de fam, per protestar, per dir al món que ja n'hi ha prou d'ingerència dels Estats Units en els afers interns de Nicaragua. Vostè s'hi sent cridat. El que no va aconseguir la mort de la seva mare, que vostè sortís del Mato Grosso, ho aconsegueix una causa, suposo que per vostè, evidentment, molt justa, que és el que està passant a Nicaragua, i se'n va a Nicaragua. I no en té prou. No en té prou amb això. I m'hi quedo. Hi sóc encara. I no en té prou. Després se'n va al Salvador, a resar davant de la tomba de l'arquebisbe Romero. I no en té prou encara. I després fa cap a Cuba. I s'abraça amb Fidel Castro. Un bisbe complicat, eh? Mira, cadascú té les seves dèries, no? Els seus... Jo no estic canonitzant Fidel Castro, ni estic canonitzant la revolució sandinista. Ha fet més pecats dels que pensava, potser en aquella hora, no? Però continua sent Nicaragua, Nicaragüita, que cor, no? I Amèrica Central, i l'Amèrica Llatina. És una passió meva. Però per darrere d'aquests viatges, i fins i tot d'aquestes revolucions, i d'aquests moments històrics, hi ha les causes. Tornem a les causes. No? La causa de la dignitat, de la llibertat, de la igualtat de tots els pobles contra qualsevol mena d'imperialisme i d'intervenció. No podeu oblidar que la contra hi era, recolzada pels Estats Units. No? Una nova intervenció. Ara, fa pocs dies, Clinton ha demanat disculpes a Guatemala, perquè va ser un error, què vam fer, com? Un error. Va ser un crim, un genocidi, massacre. I continuen bloquejant Cuba, Iraq. El patriarca de Bagdad, que no és un teòleg de l'alliberament, ha denunciat el bloqueig com criminal i ha dit explícitament que cada mes moren, es moren de fam, 5 mil nens
a l'Iran per causa del bloqueig. Jo continuo defensant el que les revolucions tenen d'antiimperialisme, d'afirmació de la dignitat i alteritat dels pobles, de llatinoamericanitat, d'obsessió per la justícia, per la salut, per l'educació. Després, la realització no correspon. Mira. Per això avui encara vostè defensa Cuba. Sí. La revolució cubana. Sí, sí. Fidel Castro i el seu règim. Fidel Castro té els seus dies per als seus pecats. No? Hauria de donar una altra llibertat. Hauria de reconèixer que és hora de fer un pas. Evidentment. Ara, Estats Units s'ha de retirar d'una vegada per totes. No solament de Cuba, d'arreu del món, on hi sigui, bloquejant, imparant, que es quedi a casa. Ha llegit el llibre de Manuel Vázquez Montalbán, sí, i Dios entró en La Habana? Sí. I per cert, vaig fer un document, ara que va ser Cuba, ara, el mes de febrer, no? Que els claretians som fills de Sant Antoni Maria Claret, no? Bé, som fills de Déu i deixebles de Jesús i seguidors de Sant Antoni Maria Claret. I Sant Antoni Maria Claret, veí meu de Sallena, del Bages, el Bages hi té gent bona, eh? Batejats amb l'aigua de Llobregat, no? Aquest doll de l'Araguaia, que em ve ple de Llobregats, com dic, amb una poesia. Els claretians som seguidors de Sant Antoni Maria Claret i ell va ser arquebisbe de Santiago de Cuba. I ara fa 150 anys que va fundar a Vic la Congregació Claretiana, no? I hem tingut una reunió ara al mes de febrer de claretians de tota Amèrica Llatina i el Carib. I vaig escriure un text que el titulo Declaración de Amor a la Revolución Total de Cuba. Sí. Yo, obispo a la izquierda... Pot ser un zero a l'esquerra, eh? Però no ho diu en aquest sentit. No, perquè jo sóc esquerrà. I ja de nano era esquerrà. El que passa que aquell temps no us deixaven escriure amb l'esquerra, havien d'escriure amb la dreta. Ara es pot escriure amb l'esquerra, també. I continua dient el document. Mientras la posmodernidad anda sin rumbo y quieren declararnos cansada la utopía. És una paraula molt interessant de Galeano. Diu, sembla que aquesta gent de la postmodernitat, del neoliberalisme, pensen que la utopia és un cavall cansat i hem de baixar. No. El capitalisme és un pecado capital. Sempre. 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 Tant si tu creus com si no tu creus. Estic parlant de les meves condicions. Per una raó molt senzilla. El capitalisme, per definició, és lucre acumulat. Per definició, el capitalisme és privilegi del capital. Per definició, el capitalisme, sobretot el capitalisme neoliberal, és exclusió. Fixa't bé, el capitalisme clàssic tenia dos enemics, diríem, dos contrincants, oi? Per un cantó, el comunisme, el socialisme, i també el treball. Ara, el capitalisme neoliberal pot prescindir el comunisme, perquè ja va caure el mur, oi? Pot prescindir del socialisme i pot prescindir del treball. Tenim el drama de l'atur, que el tenim també a Espanya, el tenim a Europa. No? Ni el treball ni el socialisme ens fan nosa. Tenim el camp obert, sols a la batalla. Cuando el capital neoliberal de lucro omnímodo, de mercado total, de exclusión de las inmensas mayorías, y ya el pecado capital, es mortal abiertamente. Sí, perquè mata la vida, el futur de la gran humanitat. Avui diuen les tècniques que tenim ja pràcticament un billó d'emigrants, dic d'aturats al món. No? Deu ser un atur més o menys formal, no sé si refereixen també a sectors de l'economia informal, potser, no? Un billó d'aturats al món. Els països del tercer món, el 80%, si fa no fa, viu a la pobresa. Hi ha 1.200.000 milions
de persones, un billó, que viuen amb menys d'un dòlar diari. Això és mortal. Mata la vida, impedeix el futur de les persones, porta els pobles a la desesperació, a la violència. És que em direu, però no depèn solament del capital. Jo sé que els nostres governs són corruptes també i que tots, cadascú de nosaltres, dins del cor, porta l'egoisme, no? Però no hi ha dubte que si el capital no fos capitalista, si el capital estigués al servei, l'economia al servei de la política i la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Monsenyor, perdó. Senyor. Sí, sí. Senyor Pere Casaldàliga. Senyor Pere Casaldàliga. Jo suposo, sentint-lo a vostè, que vostè, després d'haver anat a Cuba, Nicaragua, El Salvador, Guatemala, també m'ha dit, no? Sí. Suposo que... Chiapas. I Chiapas. Suposo que l'any 86, vostè, que això va ser un any després d'anar a fer tot aquest viatge, que sortia per primera vegada del Mato Grosso, suposo que a vostè no li devia estranyar gens que Roma el cridés a capítol, no? No em va estranyar, no. I no hi va anar. I no hi va anar. Va preferir escriure una carta. Que el problema no era anar o no anar a Roma, el problema no era haver passat per Nicaragua i per Centroamèrica. El problema era fonamentalment la visita ad limine. Aquella visita que els bisbes han de fer cada 5 anys. I que era, encara en partes, però s'ha corregit una mica, era una visita bastant burocràtica. El pobre papa havia de rebre tots els bisbes del món, saber de tot el que passa, totes les esglésies particulars, i teníem 5-7 minuts, 8-10, per parlar amb el papa. I, honestament, amb tot respecte, però amb tota llibertat també, els dicasteris, els ministeris del papa, diríem, oi? Ens preguntaven de vegades, i ho dic perquè ho he sentit a molts bisbes, que no són pas de la teologia de l'alliberament, es tractaven com si fossin criatures, no? I ens donaven unes lliçons des d'allà, quan nosaltres som aquí. I nosaltres vivim els desafiaments concrets de la pastoral. No hi havia aquella comunicació de l'església de Roma, el bisbe de Roma, amb les esglésies particulars. Era molt burocràtic, molt distanciat. Hem tingut molts problemes. Les conferències episcopals, sobretot al Brasil, la conferència episcopal dels Estats Units també, la conferència episcopal del Canadà, en alguns moments. Nosaltres, mira, Jaume, potser algú que m'escolti, si és un catòlic més ben posat o més obedient, no sé, tot respecte, pensarà que jo no respecto l'Església. Ja ens han dit de vegades que nosaltres volem acabar amb l'Església. No, què és això? Si a mi l'Església no m'importés, primerament que no seria bisbe, clar, i no seria aquell Mato Grosso. I no em barallaria amb ningú. No contestaria, no seria mal vist, diria, no, anem fent. Jo apel·lo sempre a l'expressió dels nostres prohoms del 98, no? Nos duele España porque la amamos. Em dol l'Església perquè l'estimo. I perquè l'estimo la vull diferent, més evangèlica, més lliure, més inculturada, menys centralitzada, menys machista, més comprensiva, més cristiana, podríem dir, més catòlica també. Vostè, en la carta que li escriu al papa, no diu això només. No diu això només. Vostè diu: el perill del comunisme no justificarà la nostra omissió, la nostra connivència amb el capitalisme. Aquesta omissió o connivència podran justificar dramàticament un dia la revolta, la indiferència religiosa o fins i tot l'ateisme de molta gent, sobretot entre els militants i entre les noves generacions. I per si no l'entenen clar, vostè li diu al papa: si vos ho considereu oportú, podeu indicar-me una data aproximada perquè jo vagi a visitar-vos personalment. Sí, hi vaig anar.
Dos anys després. Ens vam trobar. I vaig anar portant una cartera de cuiro negre que m'havia donat Fidel Castro. I em sembla que l'Esperit Sant s'ho sap prendre tot amb força, bon humor. I he escrit alguna vegada que l'Esperit Sant és el bon humor de Déu. Mireu, ho voldria dir sobretot per les mares que pateixen, pels fills, pels catequistes, les catequistes, pels meus catòlics, les meves catòliques de Catalunya. Ens hem de prendre l'Església també amb una mica de bon humor. Que el bon humor és fill de l'esperança. En comptes de posar-los dramàtics, tràgics, el Concili Vaticà i el Papa Pau VI, famós document seu, Evangelii Nuntiandi, ens van dir: només és absolut el regne de Déu. El de més és relatiu. Sabem relativitzar el que és relatiu. Fixa't, jo hi vaig anar a Roma i vam parlar amb el Papa. Primerament em van fer una mena de capítol, com dius tu, el cardenal Ratzinger i Gantin. Vam discutir, però ens vam entendre. Jo dic sempre que els problemes de l'Església són problemes casolans. Som problema de família, no? Parlo de gent de casa. Un bon matrimoni es baralla de tant en tant, no? És veritat. Però li van voler fer signar un document, no? Sí, on gairebé devia de dir que es portaria millor. Això és diferent. Mira, en una altra ocasió, un nunci m'havia dit: el Papa, preocupat amb vostè, li demana si vol un càrrec fora del Brasil. Era el Papa Pau VI. Jo li vaig dir: nunci, sí, nunci. El Papa està preocupat amb mi en quin sentit? Personalment, políticament, eclesiàsticament, els tres sentits. Està bo. Ara vull saber exactament, textualment, què ha dit el Papa. Perquè el nunci no deixa de ser diplomàtic, no? I els diplomàtics parlen diplomàticament. Espera. I li dic: digui'm exactament el que ha dit el Papa. El Papa havia dit: seria bo preguntar a don Pedro si vol sortir del Brasil per seguretat. Mira, jo no sé. Si a l'Església li sembla, jo puc deixar d'exercir com a bisbe, com a capellà. Se'm pot prohibir fins i tot anar a congregar. Si a l'Església li sembla, jo no m'amargaré. Ara, sortir del Mato Grosso, ara, seria un escàndol, una traïció. Comprens? Aquesta manera de veure la vida, aquest bon humor que diu vostè, amb què s'han d'agafar les coses, què li dona aquesta pluja que mai para de caure aquí al Brasil, com també, ara durant tota aquesta entrevista també, que sentim? També. Però hi fa sol, les bruixes es pentinen. Mira, és curiós, el poble de la regió mai parla malament de la pluja. Encara fa poc recordava un xicot del nord-est. Al nord-est i aquí a l'interior diem: oh, bon temps, es prepara pluja. A la ciutat diuen: mal temps, plourà. La pluja és una benedicció. I allargant una mica, no és solament la pluja, és la natura que tenim aquí, no? De tant en tant aquesta capelleta nostra d'aquí del fons, hi tenim colibrí. Aquí no hem de tenir gàbies, no? Jo fins i tot dic un poema, dic: com podria tenir jo una gàbia aquí a aquesta casa, no? Si tot el pati és una gàbia, no? Canten els ocells, canten les gallines també, veu, tot és família, oi? Continuem al Vaticà. El Vaticà... Em vols portar al Vaticà tota la... No, és que ens hi hem quedat abans de fer aquest incís jo amb la pluja. Estic veient que no, que avui, durant tot avui, només fa que ploure, no? Perquè vostè, després de no voler signar el document que li van fer signar el cardenal Ratzinger i el Gantin, vostè pensava que no podria veure el Papa al final, no? I clar, vostè va demanar veure'l amb ell personalment, i jo crec que per això hi va anar, perquè si no, no hi hagués anat. I finalment va veure el Papa. I què li va dir? Vostè amb ell i ell a vostè.
De parlar, no sé si van ser uns 12, 15 minuts. I ella va dir, jo prego cada dia per vostè, estem units. Podem tenir discrepància. Va dir, no solament amb el papa, sinó també amb els col·laboradors del papa. No, no era hora d'entrar en discussions, no? El papa és el papa, els col·laboradors del papa són els col·laboradors, clar. Es pot fer distinció, oi? I vam parlar una mica de la situació, de la regió i tal. Ell tenia un munt de papers, que era el dossier, el capítol, com dius tu, no? I com va acabar tot, s'havia posat dret, mostrava un mapa, s'asseu i diu, perquè vegi que no sou cap fera. I va dir, no, no ho he pensat mai. Però, amb tot respecte i amb una mica de bon humor també, quan vaig sortir jo deia, però el pobre és una gàbia. Mira, el Vaticà és necessari, però d'una altra manera. El papa ha de tenir la seva cúria, ha de tenir els seus assessors, clar, com a bisbe de Roma i papa de l'Església Catòlica. Però si ara té 2.000 funcionaris del Vaticà, no sé si farà fa, amb 150 n'hi hauria prou. Donant llibertat i autonomia a les conferències episcopals, a les esglésies particulars, canviant el sistema de les nunciatures. Ara mateix, el problema, per exemple, el Pinochet, oi? El cardenal va ser nunci a Xile, a més, anticomunista. I on comença la diplomàcia, on comença l'Evangeli, difícil. Jo voldria que el papa no fos cap d'estat. I voldria que el Vaticà no fos estat. I no perdríem res i guanyaríem molt, molt, molt. En testimoni, en llibertat, en ecumenisme, en macroecumenisme.